Bon dia i benvinguts a una nova sessió en la que repassarem l'actualitat econòmica. Iniciem el nostre recorregut avui parlant de què ha succeït durant l'estiu. Estiu que, com és costum, ha sigut complicat pels mercats financers, concretament perquè s'han produït una sèrie d'events. En primera posició s'ha produït un increment de les polítiques proteccionistes que fan que hi hagin sèries dudes sobre la capacitat de la continuïtat de creixement econòmic global, que es sustenta, entre d'altres coses, en l'evolució del comerç internacional. D'altra banda, les economies emergents amb més febleses, aquelles que tenen balances comercials negatives, que depenen més de les rendes internacionals o especialment aquelles que emeten deute en dòlar americà, han vist com les seves divises s'han vist enfeblides. Això ha sigut especialment visible en països com Argentina, que ha hagut de pujar els seus tipus d'interès fins al 60%, tipus històrics, Turquia, on fins la setmana passada vam veure com la lira va patir severament fins que el Banc Central turc va fer la primera pujada de tipus, o Sud-àfrica, on veiem que hi ha dubtes sobre si serà possible o no que el creixement econòmic es situï en termes positius en les properes trimestres i revisions. Per últim, l'evolució dels nacionalismes euroscèptics a Europa, capitanejats per Itàlia, això ha fet que hi hagi nous dubtes sobre el projecte europeu i que els deutes perifèrics, sobretot, incrementessin les seves primes de risc. Actualment, la prima de risc espanyola situa a nivells de 99-100 punts bàsics, per tant s'ha tornat a una certa normalitat, però el deute italià continua estant amb una diferenciació versus el bond alemany important. Això ha fet que tant els mercats de renda variable com els de renda fixa corregeixin alhora que hi haguessin moviments importants als mercats de divisa. Així doncs, no és d'esperar que les properes jornades continuem tenint situacions de volatilitat. Situació de volatilitat que, al nostre parer, ens pot donar oportunitats per a la creació de carteres. Per què? Doncs si invertim, per exemple, en economies que han tingut fortes correccions com l'europea, presenten oportunitats, o si podem invertir en aquelles economies que han tingut comportaments més estables com l'americana. L'IBEX 35 avui ja recuperava el nivell dels 9.400 punts, i els futurs així ho indicaven, i l'Standard & Poor's va tancar sessió a nivells de 2.904 punts, situació envejable en termes de rendibilitat interanual, fonamentada bàsicament pel bon comportament tant del seu mercat laboral com de l'evolució de la divisa, que està sent favorables per les exportacions. Parlant de renda fixa corporativa, hem de fer incís a la importància de continuar realitzant una bona selecció de companyies, donat que el crèdit està sent molt rellevant en l'evolució dels actius actualment. Pel que fa a la banda del deute públic, estem veient com el Bund ha recuperat nivells anteriors als d'aquest estiu, situant-se a nivells del 0,44%, el Treasury americà 10 anys se situa proper al 3%, actualment 2,98%, i la referència espanyola 10 anys a nivells de 1,47%. La divisa, ja ho hem comentat, favorable als interessos exportadors americans a nivells de 1,16, i pel que fa a les matèries primes veiem com l'or perd el nivell històric de $1.300 unça que ens tenia acostumats i es situa actualment a nivells de $1.200 unça. El Brent, per la seva banda, continua estable a aquests nivells de $78 barril. Com a conclusió, volíem comentar-los que és raonable dir que és un bon moment per a la fonamentació i construcció de noves carteres d'inversió, però volíem recordar-los la importància de realitzar un exercici tant de seguiment com de selecció a les seves inversions. Posem a la seva disposició tot el personal de professionals de la nostra entitat per tal que els puguem acompanyar en aquest procés d'inversió. Gràcies i fins a la propera.